La paraula és il·lusió, per començar el nou curs i sobretot per estrenar categoria. Celebrat l'ascens, el Vic ha tornat a saltar al terreny de joc aquesta pretemporada com a nou equip de tercera federació i això es nota entre el cos tècnic i la plantilla que aquest dilluns afrontaven el primer entrenament a l'Hipòlit Planàs. Esperen una temporada molt exigent. La volem lluitar, volem que els aficionats que vinguin a l'estadi s'ho passin bé, la volem patir, la volem gaudir de tot el que comporta una tercera divisió amb tots els equips que hi ha i ho volem viure dia a dia amb il·lusió. Sobretot la paraula, com deia al principi, és la il·lusió que ens ha permès arribar fins aquí, ara no seria una altra cosa que gaudir-la dia a dia. I el repte s'afronta amb tota aquesta plantilla. A les renovacions de Pilar Escop Ignasi i Pius Quer, Gil Bertrana, Ignasi Armengou, Ot Bofill, Martí Riera o Agustín Mora, s'hi sumen també les incorporacions Danil Garrido, Jordi Cereza, Xema Moreno, Manel Valdivia, John Lobo, Oriol Coromines, Alberto Salamanca, Eric Vega o Ernest Girbau. Després d'una lesió important, Juli Berenguer comença la pretemporada 25-26 com si ho fes des de zero. La temporada passada va ser difícil pel que dius. Jo em vaig estar lesionat dels creuats i començàvem una mica amb marge, podríem dir, negatiu, i al final, tal com va anar la temporada, no em puc queixar perquè vaig tornar a tenir minuts, vaig tornar a ser important i aquest any espero una mica el mateix que al final de la temporada passada, tenir minuts, intentar ajudar l'equip al màxim i a mesura que pugui ser important. En la primera xerrada dels jugadors, Ramon Carrascal ja va transmetre què espera d'una temporada especial per a l'equip. Per a les pròximes setmanes només queda concretar els partits amistosos que el Vic tindrà per arribar a la primera jornada de Lliga, el 6 de setembre a casa contra el Cornellà, en bones condicions. A nivell de preparació la preparem més o menys com les últimes, a nivell de com plantejar els entrenos, la idea que tenim a nivell de joc i tot plegat, però ens hem exigit molt més perquè la categoria segurament que ho demana i per tant ens hi hem passat hores sobre la taula anar preparant i ara hem de transmetre tot això a la gespa a veure si ho som capaços. Pressió no en tenim, al final som els nous de la categoria amb moltes ganes de donar guerra i donar cada partit al màxim i res més, jo crec que tot l'equip està amb moltes ganes de treballar. Seran 6 setmanes de preparació fins al debut a una tercera federació on també s'hi trobaran al Tona, en un derbi que es jugarà a finals d'octubre i a principis de març. Una nova categoria que no jugaran amb el Vic ni David Busquets ni Didac Serra, baixes confirmades. Tampoc continuen a l'equip Alfons Senyer, Marc Domènech, Izan Pérez, Nil Prades, Marcel Howard i Jonathan Botxa. Tants anys esperant aquesta categoria, com no hem de portar aquest plus d'il·lusió en tots els nivells.